Només molt poca estona perquè ens hem passat de l'hora i penso que ja tothom està cansat. Ha estat una tarda i una jornada molt intensa i crec que ha estat una jornada molt bona i molt útil. I primer, doncs, agrair l'assistència a tots vosaltres que heu vingut avui. Després, agrair al Pasqual Ortuño, que encara que no hi és, doncs un agraïment per la ponència tan interessant i sobretot que ens ha, encara que tothom ja una mica per sobre coneixíem la directiva, però sempre ens ha portat a uns punts concrets i una sentència, sobretot aquesta sentència anglesa, que ha estat tan interessant. Després, agrair als convidats a la taula rodona, que ha estat interessantíssim perquè han aportat unes experiències noves i diferents de les que s'han parlat. I, finalment, vos agrair doncs, als autors d'aquesta guia, que tots ells, grans professionals i experts en la mediació, que s'han implicat en un gran entusiasme i una gran il·lusió en aquest producte i especialment doncs, a les mediadores, que són la Marta Méndez i la Dolors Andorrà, tècniques del Centre de Mediació, que soc testimoni del seu esforç, la seva il·lusió i de les hores que han dedicat en aquesta guia. Com ja s'ha dit, doncs, abastament, la novetat de la mediació civil és una novetat, encara que la llei ja és del 2009 i sembla que sigui una mica antiga, però, clar, l'experiència és nova. Com ja sabeu, doncs, aquesta és una llei pionera també, com va ser la primera de mediació civil, de mediació de família, pionera a tota Espanya, i, clar, tampoc tenim els inputs de l'experiència d'altres comunitats. Per això, contínuament surgen dubtes i surgen preguntes a veure com fem això, com fem l'altre. No? Aquesta guia doncs, no pretén donar unes instruccions perquè tots els mediadors ja sabeu que d'una actueu d'una manera diferent, amb una manera de fer vostra. Però jo crec que és molt útil perquè és una eina de consulta que si en un moment donat doncs, penseu bueno, a veure com es treballa, com els experts han treballat en aquest tema, doncs la podeu utilitzar, no? La nova llei, com s'ha dit, la de mediació, el dret privat del dret públic, de dret privat, perdó, doncs ja s'ha dit molt que ha obert uns camps nous, tant en família com dret civil. El propòsit doncs, de la llei era estendre la mediació a molts àmbits més dels que hi havia i doncs, perquè les persones poguessin gestionar els seus problemes i les seves, a banda de lo de la família. Quan s'ha produït una ruptura doncs, de les seves relacions i aquestes persones doncs, han de continuar relacionant. Aquesta guia doncs, no és la primera que s'ha fet a partir de la llei de 15-2009. Han hagut altres productes que també... a partir de la llei donaven també unes guies, unes instruccions sobre diferents temes, com on va haver el díptic aquell de mediació i judici, que també va ser un díptic que dona una relata d'una manera molt senzilla i molt pràctica els objectius que tenia la llei. Després la guia de conflictes en les comunitats de veïns, que també ha sortit aquí, que també es va parlar concretament només de complicacions en les comunitats de veïns. Després va haver un decàleg de bones pràctiques en la mediació ciutadana i comunitària, perquè també arrel de la llei doncs, va sorgir doncs, un nou objecte de mediació que calia doncs, determinar i solucionar alguns problemes. Aquesta, doncs, aquesta guia ve a unir-se a les altres, però aquesta doncs, pretén una orientació de tot el tema de la mediació en l'àmbit del dret privat. Com ja s'ha dit, es va començar pensant doncs, que hi havia unes diferències en el tema de la sessió informativa, perquè en un principi es va pensar que la sessió informativa doncs, en aquests temes era més tenia unes particularitats i unes especificitats com ha sortit aquí, sobretot quan hi havia moltes parts i aleshores doncs, era diferent de família, que normalment són les parts, la parella que venen, la parella o el fill. En canvi, aquí sí que hi havia unes diferències i que calia destriar a veure com es podia fer. Però després es va veure que es va donar un pas més i es va dir, a veure, doncs, intentem veure els altres punts que també s'han tocat en la guia, que també eren una mica específics en el tema. Aleshores, doncs, es va anar més enllà i es detalla el rol de la persona mediadora. La guia diu expressament la tasca de la persona mediadora és complexa i va més enllà de la mera transmissió d'informació quan fa una informativa, això, perquè en un temps determinat ha de gestionar altres aspectes. Una primera redefinició del conflicte, determinar les parts, etc. I això és el que ja s'ha explicat abans en la taula rodona.
L'objectiu d'aquesta jornada era presentar la guia, analitzar-la i debatre amb tots vosaltres alguns punts d'aquests conflictius que han sortit aquí. Jo crec que s'ha assolit bastament, sobretot en les preguntes, perquè hem vist que hi ha algunes que eren realment amb postures diferents i diferents punts de vista que tenen els mediadors sobre en alguns punts concrets. Hem vist els acords, que cada un ho veu d'una manera diferent, les parts, sobretot el tema de les multiparts, a veure si hi havien d'anar els representants, si no havien d'anar els representants. Totes aquestes qüestions doncs, les veureu en la guia està especificat tot el que ha sortit aquí, però que també ha estat molt útil les preguntes perquè persones que no han treballat, com he dit abans, en la guia han pogut també donar el seu punt de vista i comentar-ho en les persones que realment han estat tot un any discutint en sessions aquests temes que semblava que en una sessió es poden dir molt, molt ràpid, però això ha estat objecte de debat entre ells i discussió d'aquests punts de vista, no? Bueno, aquesta activitat com aquesta que pensem que, bueno, que ha de continuar perquè ja hem vist aquí que han sortit altres temes que no s'han esgotat amb aquesta guia perquè hi ha punts que potser donen per un treball sol, per un treball més, no? Penso que és molt important perquè és un intercanvi d'opinions, d'experiències i crec que tot això ha enriquit. Inclús hi ha temes que encara que hi hagin postures diferents, doncs potser el punt de vista que s'ha dit aquí penses que la persona recapacita i diu, no, doncs això potser sí que té raó perquè la seva experiència ho fa d'aquesta manera, no? A veure, com he dit abans, és important que se serveixi també aquesta guia per formar les persones, encara que els mediadors, com he dit, la idea que té el centre de mediació i el departament és que els mediadors siguin persones formades. I amb aquesta idea també d'aquestes sessions i d'aquestes guies és insistir en la formació perquè els mediadors siguin unes persones qualificades i això doncs, també redunda en benefici de la mediació i en benefici de tots. Gràcies per la vostra assistència i doncs, que sigui molt útil la guia, que espero que sigui així. No?